Ara, per acabar aquestes jornades, aquestes quartes jornades, mos xerrarà en Nofre. En Nofre, en aquestes jornades, serà l'única ciència social, l'únic representant de les ciències socials que tindrem. És geògraf, com ja he dit. Segurament el proper any, a les 5enes jornades, per el tema que tenim pensat i que ja anunciarem en el seu moment, les ciències socials tindran molta més presència que no en aquestes, que hem estat en la geologia, la botànica, la zoologia, les estrelles, la meteorologia, la física, és a dir, hem tingut unes ciències molt pures, però a les properes segurament les ciències socials tindran molta més presència. En aquest cas, en aquesta només tenim Nofre Rullant. Mos xerrarà de paisatge, per què la serra és com és, vull dir, perquè a vegades no sé molt bé de què mos xerrarà, Nofre sempre mos sorprèn un poc, però si han tingut conceptes com la geologia, com els torrents, com les pluges, com els desprendiments, que mos va xerrar ahir na Rosa Maria, si tenim els boscos, perquè hi ha un joc alcinars i altres no, tenim un darrer factor que segurament no sé si modela més que la geologia, evidentment no, perquè la geologia és demoledora o les pluges i els torrents, però segurament la presència humana a la serra ha acabat tenint un pes importantíssim en el paisatge que veiem i que percibim i que vivim quan estem a la muntanya. En Nofre, a més, viu a Esporles, en la qual és natural i habitant de la serra, no només des del punt de vista del seu estudi, sinó també que és d'allà, vull dir, i per tant vos deixo amb ell, que segur que té moltes coses que explicar-nos. Així? Ara, molt bé. Bé, moltes gràcies pel convit a l'organització d'aquestes jornades. De fet, com ha dit en Pep, sí, seré l'únic representant del que se'n diuen les ciències socials dins aquestes jornades dedicades a la salut de Pedrencet i la ciència, en la qual cosa estic un poc atemorit perquè no sé si podré assumir tanta responsabilitat. Jo només parlaré des d'una de les ciències socials i des d'una part d'ella, que en aquest cas és la geografia, que com sabeu és a que me dedic. I per això vull esmentar primer de tot que ho consideraré o analitzaré la serra. En Pep ha dit abans el paisatge de la serra, el que passa a la serra, considerant que l'espai, com diuen alguns dels nostres clàssics, és un producte, que no és un espai objectiu, sinó que és un producte de les relacions socials, de les relacions econòmiques, etc. Per això he preparat un índex, que és aquest que ara començarem a desenvolupar aquí, que començarem per veure quin és l'espai que s'observa directament a la serra de Tramuntana. Aquí he de citar un altre dels nostres clàssics, en David Harvey, que diu que la geografia no són les muntanyes, els rius i les valls, sinó el que els humans hi projecten sobre ells. Això és la geografia, no? Aleshores, amb aquest plantejament, després de veure, primer, entrar a quines són les característiques bàsiques respecte a les muntanyes, els rius, hauríem de dir els torrents, en aquest cas, a les valls, les característiques pròpies, després veurem algunes de les projeccions que els humans hem desenvolupat sobre la serra de Tramuntana. En concret dues. N'hi ha moltíssimes, però jo n'he seleccionat dues, a més, distants a dins els temps, que poden dar una idea de com han estat les relacions espacials i geogràfiques que s'han donat a la serra de Tramuntana. La primera, jo he dit aquí, a punt en aquest índex, és el que en dic quan a un determinat moment, ja ho explicarem, a la serra de Tramuntana i altres parts de Mallorca, no només a la serra de Tramuntana, però també a la serra de Tramuntana, varen passar de pagesos, el que els historiadors en diuen pagesos emfiteutes, que si de cas ja explicaríem en què consisteix, a el que se'n diran amos, missatges, jornalers
i jo afegiria i cuidores també, això en pagarem també. Això passa sobretot a partir del segle XV, 14-15, vull dir que és una cosa una miqueta llunyana. I després una segona construcció d'espai que se dona més recentment i és quan aquests amos, missatges i jornalers passen a ser jardiners, o si voleu, camarers. És un poc la revolució turística. A part d'aquestes dues, passen moltes altres coses. A la Serra de Tramuntana hi ha molts altres episodis que, per suposat, no ens dona temps a entrar-hi en aquests 45 minuts que tenim per Palgarnau. Me centraré en aquests dos i si he de comentar algun d'altres ja ho aniré citant. Anem a veure, primer de tot, quin és, diguem, això que sovint se'n diu que és geografia, que són les muntanyes, els rius, etc. Aquesta part, diguem, més objectiva, si voleu, no tan subjectiva, més directa, que sovint apareix dins els manuals al respecte. Anem a veure, però, quin és aquest paisatge que en podríem dir, aquest paisatge natural potencial que se dona sobre l'illa de Mallorca. Anem, per tant, en aquesta primera qüestió. A veure, sobre l'illa de Mallorca, diguem, posats a resumir, diguem que hi hauria, tots els estudis així ho assenyalen, parlen de tres grans dicotomies. Si volen jugar a blanc i negre, a fer una regressió binària, per suposat que això serà una simplificació, però que ens permet, diguem, classificar grans peces. Una primera dicotomia és pla i muntanya, aquesta claríssimament. Ja sabem que també hi ha serres de llevant, ja sabem que no és pla i muntanyes, etc. Però posats a fer blanc i negre, a fer un sistema binari, aquesta és una frontera dura, frontera molt dura entre, que fins i tot ha dat nom a nomenclatura, pla i muntanya, perquè la serra de Tramuntana, el topònim serra de Tramuntana, que ara ja està implantat, com veurem més endavant, és un invent turístic, és un invent relativament recent, no s'havia dit mai serra de Tramuntana, entre altres coses perquè no està a Tramuntana, Andratx, dir-li que està a Tramuntana Andratx és un pot fort des del punt de vista geogràfic. En qualsevol cas seria la serra de Mestral, el que passa que sabeu que se diu de Tramuntana perquè, com veurem, mos preserva del vent de Tramuntana, no és que hi estigui. Pollença sí, però Andratx per suposar que no. Una segona seria la diferència entre el que en podríem dir una Mallorca humida i una Mallorca semiàrida. Pot ser separada per 600-650 litres. I això és important perquè dona lloc a una tercera dicotomia, que és la dicotomia entre una Mallorca potencialment arbustiva i, millor dit, potencialment arbòria al nord i potencialment arbustiva al sud. I la discrepància entre aquesta línia verda i la vermella la dona relleu de les serres de Llevant i de Randa. Aleshores, combinant aquestes tres dicotomies, ens surten tres peces. Ens surt una primera peça que seria muntanyosa, humida, o pujosa, si voleu, i potencialment arbòria. Una segona peça que seria plana, potencialment arbòria i humida, o si voleu, no tan humida pot ser com la serra, però també per sobre d'aquests 600-700 litres que veníem comentant. I una tercera peça que estaria al sud, que seria plana, potencialment arbustiva i semiàrida ja, com us deia, com us explicava ahir perfectament en Agustí Jansà. Molt bé, si això és molt resumidament, me perdonaran els especialistes, molt modèlicament i sintèticament, aquesta espècie de ventall biogeogràfic amb un eix que es col·locaria sobre Calvià i que ens genera aquestes tres grans peces, com s'ha transformat aquest paisatge, com hem construït l'espai, com s'ha produït aquest espai que avui veiem. En aquest sentit deia que entenem l'espai com els geògrafs, alguns geògrafs, no tots, com una producció, com una producció. És a dir, com hem arribat, també en termes
que usen algun d'aquests geògrafs com han passat del que se'n diu la primera a la segona naturalesa. Això és un terme que també s'usa a dins els termes científics. És a dir, com aquest espai se mos ha anat, diguem, humanitzant o transformant. Hi ha un mapa, un dels primers mapes, que és d'en Vicent Mut, que per tant on anem en el segle XVII, que mos dibuixa una Mallorca, jo crec que prou interessant. Parla de, diguem, la Mallorca del cereal, la Mallorca del vi i la Mallorca de l'oli. No sé si se pot llegir, però si ho podeu veure a internet en aquest mapa, i ho diu en aquest termes, ho diu en llatí, i és un mapa que està surejat, com veus, però que si ho posem sobre un mapa actual seria així, més o menys. Mos col·locaria, diguem, en el sud, una Mallorca cerealista, en el centre i reller, diguem, una Mallorca vitícola i a la Serra de Tramuntana una muntanya d'oli, oleícola. A veure, què significa això, aquests tres productes? Aquests tres productes, això és trilogia mediterrània, inventada per geògrafs francesos de començament del segle XX i reinventada per nutricionistes nord-americans que descobreixen la dieta mediterrània, especialment californians, perquè també tenen diguem, clima mediterrani, com sabeu, a Califòrnia. Però, bàsicament, això són productes que se poden comerciar en societats no monetaritzades. Això són productes que aguanten en el temps i que, per tant, els pots comerciar a llarg termini. Això els romans ja ho feien, però les societats autàrquiques no van d'aquests productes, perquè aquests productes només serveixen per comerç exterior, no són interessants per autosubsistència, per comerç interior. Aleshores, aquests tres productes tan mediterranis, tan típics, són, per tant, en realitat, tres productes que serviran per inserir Mallorca i la Serra de Tramuntana especialment a partir de l'oli, i en això anirem a la primera transformació, a dins dels circuits econòmics internacionals en el moment en què un nou sistema econòmic comença a emergir, que és el que després se'n dirà el capitalisme. Capitalisme primer comercial i després amb altres característiques. Clar, aquests tres productes els tenim completament arrelats a dins la nostra cultura. És a dir, qualsevol cuina clàssica i tradicional comença amb aquests tres productes. Comença en cereal, el pa, damunt la taula, comença en vi i olives, la Serra de Tramuntana, oli i olives, i comença en vi, no en cervesa, que és un producte més posterior. És a dir, que si ho voleu mapificar, aquí teniu la Serra de Tramuntana, aquí teniu el Pla i el Riguer i aquí teniu el Migjorn, el que se col·locava històricament a damunt la taula, damunt qualsevol taula, a l'hora de menjar, amb independència del que anaves a menjar després. Després podries menjar sopes, podries fer tot el que volgués. Però aquests tres, la trilogia mediterrània, havia d'estar perfectament col·locada a damunt la taula. Si això és, diguem, les capes bàsiques, les formes, especialment de la serra, com són? Les formes de la serra, clar, les muntanyes, més que unir, separen, com sabeu. Aleshores se donen per les avalls, bàsicament, i els torrents que discorren per ell, una sèrie de transversalitats que uneixen o separen segons siguin els casos. La línia verda seria la divisòria d'aigua i aquests òvals, aquests símbols que he posat així, són el que jo hem dit transversalitats, algunes d'interior, tots els municipis de reller que donen cap a la carretera d'Inca, o unes transversalitats exteriors que són d'aquell escaló que ens explicava aquí la Rosa Maria Mateos, que tenim especialment vinculat a les fonts que foren per mort de l'encavalcament com la font de la Costera que vàrem veure ahir a la magnífica exposició de Rosa Maria Mateos. Aleshores, això ha estat la relació que hi ha hagut històricament a dins la serra.
fixeu-vos que a vegades se connectaven històricament aquestes transversalitats interiors i exteriors. Puigpunyent amb Estellencs, era el mateix municipi, Esporgues amb Banyalbufar, el mateix municipi, havia estat fins al segle XIX, Valldemossa en Deià, fins i tot podríem dir Alaró amb Orient, si voleu. Podríem, perquè hi ha hagut, però sempre passant un coll. En realitat, aquestes eren les transversalitats. Però grans corredors que unissin la Serra de Tramuntana no n'hi ha. De fet, estan exteriors, són a fora de la Serra de Tramuntana. Un d'ells és el gran corredor de Reier, que és aquesta línia vermella que tinc col·locada aquí. I això que de Reier n'hi ha dos. N'hi ha dos. Bé, dins el que s'entén avui en dia Reier, se pot entendre de dues maneres. Se pot entendre des del punt de vista geomorfològic, que són els peus diguem-ho així, o des del punt de vista de la geografia econòmica, que són els nuclis que estan penjats sobre la carretera que uneix el port d'Alcúdia i el port de Palma, que són aquests dos tipus de colorets que he col·locat aquí. Però el gran corredor de Reier, que uneix els dos ports, per tant, reservora en Serra de Tramuntana, és un actiu, qualsevol econòmic i demogràfic prou important, que quan se creua amb un altre, com aquest blau, que uneix l'economia del cereal i la vinya amb l'economia de l'oli, crea el mercat per antonomàsia. Això és el dijous d'Inca. El dijous d'Inca no és més que la unió de l'economia del cereal i la vinya en l'economia de l'oli, intersectat pel gran corrector de Reier que va entre Alcúdia i Palma. Això també prou influència al llarg dels temps. Fixeu-vos la població que en aquesta part de la serra entre Sóller i Andratx ha estat molt més poblada que entre Sóller i Pollença. S'ha parlat del desert demogràfic d'Escorca moltes vegades, tant en el segle XIX com en el segle XX. És molt més important per mort de la presència d'aquestes transversalitats que permetien la comunicació. Posats a modelar, a fer un model de com ha funcionat les formes de la serra, diguem que tindríem una cosa semblant a aquesta que veus ara mateix en pantalla. Això és un model, òbviament. Aquestes transversalitats capes interior i aquestes capes exterior i dos grans corredors exteriors a la serra, tots dos. El corredor d'interior, que seria representat, si voleu, per la carretera d'Inca, i el corredor marítim, que estava representat pel cabotatge, que era per on circulaven les mercaderies a la serra abans que la circulació moderna permetés altres mitjans de comunicació. Per un costat, com us dic, la carretera d'Inca, més que Reier, peu damunt, a Reier de geografia econòmica, per entendre'ns, i, per un altre costat, el que jo a un determinat moment vaig anomenar el segon Reier, que és aquesta caiguda de cap a la part marítima de relleus de la serra, que en Rosa Maria Mateos ens explicava que els seus sediments estan a dins la mà ara mateix. Cap a l'altre costat són la cubeta d'Inca i tot el que ens van explicar, però en aquest costat estan cap a dins la mà. Però i la carretera d'Inca on és aquí? Era marítima, era el cabotatge que feia la funció de la carretera d'Inca en el Reier de geografia econòmica d'interior. De fet, comunicacions interiors a la muntanya no n'hi ha hagut fins a època turística. La primera és la CMA10, que és la carretera de la Serra de Tramuntana que s'acaba l'any 1961, i la segona és precisament la ruta de Pedrensec, que s'homologa fa uns anys. Aquestes són les dues infraestructures típicament que són Serra de Tramuntana, perquè les altres són exteriors a elles, són exteriors com els dos que hem vist fins ara. Això són, diguem, el que en deim, les muntanyes, els rius, les valls, molt resumidament, molt en pla model bàsic. Anem a les dues transformacions, anem a veure com s'ha
produït l'espai, en termes geogràfics. I ja he dit abans que no veurem totes les transformacions, sinó que en veurem només dues, perquè en altres coses no ens dona més a temps, però jo crec que són, si no les més importants, segurament les més importants, és la meva opinió, però això podria admetre que n'hi ha hagut d'altres que també ho són. A veure, com era, diguem, aquesta serra de Tramuntana, o aquesta muntanya oliverera de la que mos xerrava en Vicent Mut, d'aquell mapa que hem vist, abans, més enrere. Què hi havia abans d'olivar a la serra de Tramuntana? Per veurem què va significar l'arribada de l'olivar. Això és el mapa del Cardenal Despuig, que tot l'heu vist un caramull de vegades. Aquí marques camins. Aquí, si vos fixeu en la llegenda, en el mapa del Cardenal Despuig, podeu veure el camí de carro i el camí de ferradura. Avui diríem el camí de cotxe i el camí d'anar a peu, per dir-ho en termes actuals. I a un informe que vàrem fer, precisament sobre el camí de Planici, vàrem dibuixar els tipus de camins que marcava el mapa del Cardenal Despuig. En vermell, camí de carro, en blau, camins de ferradura. Quina és la conclusió? La serra de Tramuntana, camí de carro, pràcticament no n'hi havia, o si més no, a partir del mapa del Cardenal Despuig, que és un dels primers mapes més acurats que tenim, ja del segle XVIII. És a dir, que la serra, imagineu-vos, per tant, en el segle XV, quan emergeix l'olivar, això era un territori completament autàrquic des del punt de vista econòmic. Eren pagesos que tenien autosubsistència i que tenien, sobretot, mercat interior i local, molt poc mercat exterior. Quan se comença a rompre aquesta autarquia que encara reflecteix la xarxa viària del segle XVIII? Aquí ens hem de situar un poquet en geografia econòmica històrica, un poc. En el moment que se'n diu de renaixement, de l'humanisme, i ara no me fixaré, hi comença a haver-hi una activitat comercial desenvolupada sobretot a la Mediterrània. És quan se desenvolupa, per exemple, l'expansió de Venècia o, per suposar, cap a Àsia, tothom, que encara no hi havia Amèrica. L'objectiu era la Xina, el comerç era amb Àsia. Era, per tant, de cap a l'est. O un altre àmbit d'expansió que era Gènova, que sabeu que seran els genovesos els banquers de Castella i de Portugal per l'empresa de la conquesta d'Amèrica. I en aquest mapa han posat la corona d'Aragó, en les quals són nosaltres i ens haurien de treure, perquè nosaltres no hi podíem anar a Amèrica. Sabeu que estava prohibit el negoci amb Amèrica, segons Felip II, a tota nació estrangera, i nosaltres ens hi consideraven estrangers. Qualque independentista ho treu sempre en aquesta qüestió. Bueno, això és el que se'n diu el paleocapitalisme, diguem-ho així. Aquí naixerà la banca. Si heu vist els Mèdicis, aquesta sèrie no sé si és de Netflix o de què és aquest moment en què neix la banca i el comerç sobretot amb Àsia, que du productes nous. Clar, en aquest moment de capitalisme comercial, de paleocapitalisme, que s'ha dit qualque vegada, és quan naixerà l'intercanvi. Però han de ser productes que no poden dur fora, no tenim geleres, i la societat està molt poc monetaritzada encara. Per tant, aquells tres productes que hem vist abans de la trilogia mediterrània, més que típic del clima mediterrani, el que són productes econòmics que s'aporten en el comerç exterior. Això també ho hem de... Malgrat avui encara les posem simbòlicament damunt la taula quan anem a dinar. Clar, en aquesta expansió també hi participa la corona d'Aragó. La corona d'Aragó, com sabeu, no s'atura quan el rei Jaume arriba a València o arriba aquí, segueix cap a Àsia. Sobretot cap a Àsia, sud d'Itàlia, fins a Grècia, etc. Perquè va amb aquest flux
de comerç que s'està expandint arran de l'expansió general d'aquest paleocapitalisme, el capitalisme comercial, que en origen diu el primer cicle sistèmic d'acumulació. Són teories d'història econòmica, n'hi ha varis. Primer és aquest, després passarà sobretot a Gènova, quan seran els banquers de la conquesta d'Amèrica, llavors passarà a Amsterdam, llavors passarà a Londres, llavors passarà a Nova York, i ara diuen que potser passi a Xina, aquests centres de creixement econòmic. Aleshores, clar, això fa el dobbers. Això, mantenir el comerç, has de mantenir un exèrcit, això són costos de protecció. Has de mantenir molt de dobbers per mantenir un imperi s'ha de pagar. I la mili no era obligatori, eren mercenaris, els havies de pagar. I els daves dret a que espoliassen quan arribaves a una població i per això venien, però també els havies de pagar. I com pagaves, doncs hi havia algunes possibilitats, hi havia l'espoli associat a la conquesta, això era una manera de pagar, hi havia demanar a la banca préstecs, però la banca encara era molt incipient, i hi havia sobretot imposts, gravar fiscalment a la població. Per tant, aquesta diguem, major pressió fiscal és una de les coses que provoca a Mallorca, i ara ja anem a la serra de Tramuntana, una de les revoltes més importants que se donen, que és tant la revolta forana com la germania. Això és una qüestió de pressió fiscal de la corona per pagar aquest imperi que estan llançant sobretot el Mediterrani, que els comerciants i l'aristocràcia de Palma fa pagar als pagesos emfiteutes que estan a la serra de Tramuntana i de tot Mallorca, no només a la serra de Tramuntana. I els episodis del sindicat forà i tot això no ho sentit xerrar moltíssimes vegades. Aleshores, aquí se munta una autèntica guerra. Sabeu que els forans ocupen Palma i se fan forts, excepte el Cudi, que queda fidel en el rei i en els nobles. Gairebé tot Mallorca està ocupada, diguem, pels pagesos que han ocupat Palma, perquè, imagineu-vos, pagesos emfiteutes no monetaritzats que les diuen has de pagar en dobbers els imposts que te posen. No en tenen. La pressió fiscal és un espoli, de fet. Un espoli és una rebel·lió contra la pressió fiscal. El resultat ja sabeu quin és, la derrota forana. La derrota forana. I la conseqüència de la derrota forana és la forta repressió. De fet, jo he cercat, sabeu que en els agermanats els penjaven, els enforcaven, deien, tots els putxos de les forques que apareixen dins la toponímia de Mallorca, la gran part d'ells, són llocs on se penjaven els agermanats que s'havien rebel·lat en contra de la pressió fiscal a la que els sometien per poder pagar els exèrcits que feien la protecció del comerç en el Mediterrani. És un poc entrevessat tot això, però va així. Miquel Àngel Escanelles me n'ha posat alguns sobre el mapa, no tots, com a mínim, perquè n'hi ha més en aquella llista que no aquí. Jo en conec algun, jo qualsevol som d'Esporgues, com ha dit en Pep, i això és l'espull de les forques que està a Canet. Esporgues és un lloc, quan aneu cap a Esporgues, que penjats aquí damunt segur que us veien de tota la vall de Canet, per exemplificar el que suposava aquesta força repressió. Com a conseqüència d'això, els pagesos emfiteutes són desposseïts. Són desposseïts primer perquè les multes s'incrementen moltíssim, són incautats molts com a conseqüència de la seva participació en la guerra contra Palma, segueix la pressió fiscal i han de vendre. Aquí és quan neix la paraula possessió. Fins en aquell moment estàvem parlant encara en la terminologia musulmana d'alqueries i rafals. Aquí és quan apareix la paraula possessió, que és possessió de nobles de Palma que s'afanen les terres que eren dels pagesos emfiteutes, que eren, diguem,
els hereus dels catalans que varen venir amb el rei Jaume, quan vàrem expulsar els musulmans, com sabeu. Per tant, i és quan apareix el son, això de son, torre, son vol dir això den, en noms sempre, moltíssimes vegades, noms nobles a darrere, perquè hi ha hagut aquest canvi de propietat a favor del centre de Palma. És també quan comença, s'ha dit moltes vegades, aquest protocapitalisme agrari vinculat a la serra, com veurem, bàsicament en l'olivar. És a dir, l'olivar és l'expressió paisatgística d'aquest canvi, perquè els pagesos emfiteutes no volien fer 10 vegades més de sol que se consumia, era per consum local. És quan te llances en les xarxes exteriors, quan fas una base econòmica. Jo dic que és el primer turisme, l'olivar. Després vas a la vinya, després van els ametllers, llavors van les sabates, i ara és el turisme, el que es diu la base econòmica, la base exportadora. Això va ser la primera inserció dins els circuits, diguem, de comerç exterior. I apareixen unes noves formes de treball. Aquí apareixen els assalariats. És quan se proletaritzen els pagesos, és quan venen els jornalers. Un jornaler què és? Com un treballador a salari. Mentre que els pagesos emfiteutes no. Els pagesos emfiteutes eren, diguem, amos i senyors, diríem. Hi havia senyors, havien de pagar rendes també, però ells eren propietaris del negoci. El portal era seu i ho podien vendre i no els ho podien desnonar. Els pagesos emfiteutes. A partir d'aquí els podran desnonar si no paguen. Els faran contractes per 3 anys. I l'any que ve en durarà un altre. És a dir, estem entrant en el mercat, cosa que no érem fins a aquell moment. Porta se'n diu protocapitalisme en aquesta situació. Per tant, apareixeran senyors, els propietaris, apareixeran amos, els arrendataris, apareixeran missatges, això són els treballadors fixos, treballaran jornalers, això són els treballadors temporals, i apareixeran les cuidadores, això és el treball femení, que són tots ells, diguem, producte d'aquesta transformació econòmica que venim comentant, perquè estan, diguem, rompent l'autarquia econòmica, distribuint de cap a l'exterior aquest producte per obtenir, diguem, negocis comercials a partir, bàsicament, del port de Palma, d'altres ports també, però també del port de Palma. Per tant, l'olivar que veiem en aquestes diapositives és, diguem, el resultat d'aquesta despossessió pagesa, per molt que ara ens agradi, ens encantin, soli. Però és el símbol d'una despossessió pagesa i de centrada del que més endavant ja se'n dirà sistemàticament el capitalisme comercial, etc. Aquest canvi, això és que ho tenia aquí, no ho havia dit, de fet, apareixeran, com he dit, senyors, amos, missatges, etc., i les cuidadores, que és una cosa prou important. Això és la caseta de Planici, que veig que li han posat el lletrero de casa de les cuidadores. Jo és que hi havia passat moltes vegades, això, els amos antics li deien la casa de les dones, en això. Jo quan ho vaig sentir per primera vegada vaig dir, això què és? Perquè me sonava un poc raro, no? Perquè, de fet, hi ha un cementer a davant que se diu el cementer del Bordell. Encara era més heavy, no? O les porxeres, les porxeres perquè eren dones d'esplà que venien a cuir l'oliva, fins a aquell moment no n'hi havia hagut, perquè això se cuida de l'oliva ara i és temporal, i dormien aquí. I l'expressió dels pobles anar de porxeres volia dir, diríem, anar a lligar, diguem-ho així, no? I el mal nom porxer o porxera no és més que vinculat en aquesta activitat que neix en aquell moment, quan s'expandeix l'olivar i quan les dones esdevenen assalariades, és a dir, quan t'entra el que després se'n dirà capitalisme. Aquest paisatge
els poetes ho comencen a cantar. Que és el paisatge que nosaltres encara hem percebut abans que el turisme fes el segon gran tomb, que després comentarem també molt ràpid. Aquest vers de Costa i Llobera mos assenyala perfectament un estrat, aquests 4 escalons que veiem en aquesta fotografia, de com queda distribuït el paisatge arran d'aquests canvis que acabam de comentar. Per un costat, se mos parla de les altes timbes de la serra, se mos parla també dels olivars, perfectament dels olivars, se mos parla de l'espès bosc, l'alzinar. De fet, a la serra de Tramuntana els alzinars se les diu genèricament bosc. Quan dius això que és bosc o pinar? Jo ho dic per comentari que has fet tu, no? Ara ja no, però diguem, els majors diuen no, això no és bosc, això és pinar. Per ells bosc és igual a alzinar. Aquesta paraula alzinar ha entrat per via culta, diria jo, més que, si més no, a la meva contrada, però altres bandes no. I també se mos parla de les hortes, que les hortes també és un producte comercial, la solla és un cas caríssim, la taronja de cap al sud de França, etc. Vull dir, o que no és tan important econòmicament com significa l'alzinar. Per tant, això, diguem, és el producte, és la producció de l'espai, diguem, que genera aquesta entrada a les relacions econòmiques capitalistes que es donen a partir del segle XV, etc. Que no és propi d'aquí, això són també els forans i ciutadans, són els comuneros de Castella, o sigui, el Vistau Gander, aquesta sèrie també, són el que passa a Escòcia, no? Vull dir, és aquest moment de transformació en què les formes mercantils estan començant a penetrar dins territoris que eren més o menys autàrquics, més o menys, no vull dir que ho fossin del tot, bandes més, bandes menys. Anem a veure la segona transformació. Això és una, n'hi ha moltes d'altres, però anem a comentar, per acabar la xerrada, una segona. Quan aquests amos, missatges, jornalers i cuidores passen a ser, diguem, jardiners, camarers, picapaders i quelis. I dones de neteja d'hotels, no? Això és un procés, òbviament, llarg, que se dona vinculat en el turisme en diferents modalitats, molt diferents modalitats que van generant, però tots ells té algunes característiques comunes que volia comentar. De fet, els poetes comencen a cantar, en el tombant del segle XIX, segle XX, comencen a cantar, com havia fet Costa i Llobera, també la serra de Tramuntana. Aquest és el poema de Joan Alcover, que s'ha dit que és quan s'anuncia el que posteriorment se'n dirà Serra de Tramuntana. Jo les dues negretes són meves, les he posades jo, ell òbviament no ho havia dit. Però quan des de ma finestra, des de ciutat, per tant això és observat des de Palma, perquè a la serra no li diuen Serra de Tramuntana. De fet, una serra, per veure-la, t'has de fer fora d'ella, perquè si et de dir no la veus. T'has de fer lluny. Així veus la metàfora d'una serra. Li diuen muntanya. I parla de Silla, de la serra, que mos defensa de la Tramuntana. Fixeu-vos, té més d'un segle, i tot i que jo crec que jo vaig resseguir un poquet la història del nom, i jo ho vaig veure, a part del poema aquest, de Alcover, que sí, tot i que no diu Serra de Tramuntana, però diu de Serra, i parla de Tramuntana, el vaig veure en Pla, les obres d'en Josep Pla, a seguir, ell parla de serralada de Tramuntana. Però la primera vegada que el veig com a tal, és una geografia, que no ha passat a la història de les geografies de les Illes Balears, d'en Centener, és una geografia de l'any 58, que ell sí que parla per primera vegada de Serra de Tramuntana amb aquest terme. Encara no se farà popular l'any 58, encara se li dirà Serra Nord i no sé què, i moltes coses. Això se consolidarà el nom bastant més
bastant més endavant. De fet, jo crec que s'obre, que consolida aquest topònim, és d'en Rosselló Verger, és aquest mapa de l'any 68, que fa les 5 grans comarques, Tramuntana, Pla, Reiller, Llevant i Migjorn. Després hi ha moltes evolucions i canvis, però jo crec que aquest és el que codifica. I això és com el cello, aquest mapa és el cello, i a partir d'aquí ja tothom començarà a parlar més o menys de la serra de Tramuntana. Què passa sobre aquest territori? Que ja ho tenim, els poetes ja l'han cantat, ja sabem que està estructurat, que hi ha molt d'olivar, que hi ha alzinars, que a les fonts de la vall hi ha agricultura comercial. Quines coses passen a partir de la segona meitat del segle XX, fonamentalment, en aquest indret? Com va, de temps? Va bé, van bé, anem bé. A veure, jo aquí he fet un resum de lo que passa a Mallorca. Algunes coses passen arreu de Mallorca i algunes concretes afecten específicament a la serra de Tramuntana. I he separat, com veus aquí, entre mesures, diguem-ne, polítiques, acords polítics, entre infraestructures, que són les que se diu coordinen realment el territori, són realment les que donen la guia, i, diguem, mesures territorials, en sentit ampli, ja veureu que en sentit ampli. I haver separat en 3 moments, diguem, estem parlant de la segona meitat del segle XX fins ara, la història del turisme aquí a les Illes Balears. Un primer moment que normalment se diu fins a l'any 73, que no heu de dir mai que l'any 73 és la crisi del petroli, perquè ara se produeix molt més petroli que se produïa l'any 73. En realitat, el 73 és la crisi del sistema de producció fordista, que se diu, que s'esgota el model de creixement econòmic que s'havia, diguem, expandit, sobretot després de la Segona Guerra Mundial. Això entra en crisi arreu, i comencen a haver-hi canvis importants a partir dels anys 70. Hi ha, segurament, dins dels 80, figures polítiques claus que fan el canvi polític important. Thatcher, Reagan, en Pinochet, a Xile, que encara tenen la seva Constitució, veig que ara la volen canviar, però és que és el país més capitalista de Sud-amèrica, i en Deng Xiaoping a Xina, que diu que passa tot el sistema comunista en el sistema capitalista com tenim ara mateix. Quines són aquestes mesures? Si posats a posar les més importants com a mesures polítiques, jo crec que podríem esmentar aquestes dues que vos he posat a la primera columna. N'hi hauria més. Primer tot, els pactes de Madrid. Els pactes de Madrid què són? És una reunió entre el règim franquista i Estats Units, i els Estats Units diu, vinen nosaltres. Això estava en el context de la Guerra Freda, i passaven pena que caigués sobre l'òrbita comunista, Espanya, no sé què. Aquí hi ha un pacte a favor de que el règim franquista s'incorpora en el bloc capitalista, per dir-ho així, des del punt de vista econòmic, no des del punt de vista polític. Això vendrà qualsevol més llarg. I després hi ha els dius plans d'estabilització. Aquí és quan ens entra Winston, quan ens entra Coca-Cola, quan ens entren els Lewis, quan ens entren els productes americans, i les pel·lícules de Hollywood, etc. Quan ens occidentalitzam en quant al consum, com a dues peces. Infraestructures a la serra de Tramuntana. La base d'Esplull Major és un efecte directe d'això. Estem en el context de la Guerra Freda. Per tant, aquí no hem vengut per treure a la gent de la misèria, sinó per tenir un peu més a dins les lluites que tots coneixem. O, per exemple, els embassaments del Gorg Blau i de Cuba, o, el que ja havíem comentat, la carretera Andratx-Pollença, que, no vos ho perdeu, el lobby principal que l'impulsa és el foment del turisme.
no són els pobles, és el Foment del Turisme que fa lobby i pressió a favor d'aquesta carretera. El Llorenç Villalonga deia que la Serra de Tramuntana és un invent prehistòric del turisme, deia ell, no? Perquè és quan se posa en valor aquest patrimoni. I des del punt de vista de mesures territorials no n'hi ha, però hi ha una cosa, que és la declaració de paisatge pintoresc, simbòlica, vulguis que no, feta des de Belles Arts, que de qualque manera començaven a condecorar aquest territori. I això per què serveix, les condecoracions? Doncs per pujar preus. La valorització serveix sobretot per pujar preus. Des de l'any 73, diguem, fins a l'euro, hi ha tota una altra mesures, tant mesures diguem, polítiques com infraestructures, com, si voleu, mesures territorials. Aquí hi ha tota la incorporació a Europa, com sabeu, en quant a mesures polítiques. Quant a infraestructures, doncs hi ha el túnel de Sóller. El túnel de Sóller és bàsic, és de fet la darrera gran, diguem, entrada a dins Sóller, que no és perquè els sollerits venguessin a Palma, és perquè els de Palma poguéssim anar a Sóller, és com el port de Ciutadella, el port nou de Ciutadella. No se va fer perquè els menorquins poguessin venir a Mallorca, se va fer perquè les companyies mallorquines poguessin colonitzar més Menorca. Això és com un tema de borrasques i anticiclons, quan poses en contacte dues àrees econòmiques. Gros, se menges petit, sempre, si no hi ha mesures compensatòries o mesures protectores. I des del punt de vista territorial, la llei d'espais naturals, per suposat, i d'altres, diríem. Què fa la llei d'espais naturals? Diu el que està urbanitzat que quedi urbanitzat, però anem a pràcticament aturar que se pugui urbanitzar més. No vull entrar en detalls perquè sé que hi ha excepcions i aquestes coses, però jo crec que va per aquí. De l'euro cap aquí, què ha passat? Bueno, hi ha hagut tota una sèrie també d'infraestructures del calibre d'aquestes anteriors, jo crec que no n'hi ha. Del calibre del túnel de Sóller, pot ser la costera, el travessament de la costera, però crec que no arriba en aquesta magnitud. Des del punt de vista econòmic, hi ha l'euro, com sabeu, hi ha sobretot tota la crisi que acaba en el rescat de l'economia espanyola. I del rescat de l'economia espanyola se'n deriven actuacions tan radicals com la regulació del fons d'inversió, que és una cosa complicadíssima des del punt de vista econòmic, però és el que ens construeix el paisatge, és que ens està construint l'espai, o l'arribada de les socimis, aquestes societats que sabeu que se dediquen a la immobiliària i no paguen imposts, que és un xollo, això de fer feina sense pagar imposts, perquè hi ha un estoc d'habitatges, no vull entrar en la polèmica aquesta amb aquesta discussió. Des del punt de vista territorial hi ha moltíssimes actuacions. Jo destacaria aquestes que vos he col·locat aquí. I entre elles, la ruta de pedra en sec, que per suposat abans. Anem a comentar només algunes. Per exemple, la declaració de paratge natural de l'any 2007. Això sabeu, paratge natural és el que serveix per acabar la polèmica a favor del parc natural. Sabeu que hi havia hagut un històric des dels anys 80, hi ha proclames que demanaven la Serra de Tramuntana parc natural. Això arriba un moment bastant conflictiu políticament durant el primer pacte de progrés, precisament, s'aborta l'idea i després el Partit Popular munta l'ECO, que és de 2005, i en desenvolupament de l'ECO se declara l'any 2007 paratge natural a la Serra de Tramuntana amb aquesta demarcació que veus aquí. Què ha passat? Doncs que l'ECO ha llevat el dret de tanteig i retracte a les transmissions oneroses que se donen dins la Serra de Tramuntana. Aquesta és la diferència. S'ha acabat la polèmica. Què passava? Que si hagués estat parc natural, qualsevol fons d'inversió d'aquests que ara estan aterrant aquí
que arribaven i feien una compra-venda, l'administració per mateix preu se podia quedar. Això és de tanteig i retracte. L'ECO ho aborta en això i s'ha acabat. Si no ens poden tocar la cartera, se pot protegir el que vulguem. Si ens toquen la cartera, no. Posten no hi va haver parc natural, hi va haver paratge natural. És l'article 27 de l'ECO, si ho voleu consultar. Després n'hi ha hagut d'altres, no? El patrimoni de la humanitat, torna a ser una condecoració, una medalla, que revaloritza, i per tant els inversors perfecte, perquè ara ja val més, ara ja tinc una propietat a dins, una cosa que és patrimoni, o la mateixa ruta de pedra en sec, que diguem, és un altre tipus de turisme, un altre tipus, no és el mateix dels que estan comentant, que també ajuda a posar en valor aquest gran patrimoni que en deim Serra de Tramuntana. Aquest canvi que hi ha aquí, aquesta construcció de l'espai, se fa sense violència aparent, no és equivalent a quan en el puig de les forques pengen a tots els pagesos que no anaven d'olivar, per entendre-nos. Aquí no hi ha aquesta violència física aparent, hi ha violència submergida, però no física, com en altres episodis de la història se donen. Per quina raó? Aquest mapa és de l'any 74. Sabeu que quan comença el turisme hi ha un procés migratori molt important de cap a la Palma, bàsicament, i a la costa, quan s'organitza la costa, etc. Aquest mapa de la tesi d'en Jean Bisson més o menys ho reflecteix. Clar, aquí aquest èxode rural que havia afectat a tot Mallorca, però també, per suposat, a la Serra de Tramuntana, fins i tot Esporgues, qualsevol ho som, jo recordo, i ara és un poble que és caríssim, no? Però jo recordo, quan tenia de 7 o 8 anys, que la gent emigrava cap a Palma i estava baixant la població a tope en els anys 70. En els 80 va tornar a pujar, perquè va passar Puigpunyent el mateix, Bunyol el mateix, Valldemossa el mateix. És a dir, fins i tot els que estan més propers a Palma, que són ara els més demandats, tenien aquesta implosió urbana de cap a Palma. Clar, s'abandona el camp, els amos queden residuals, els missatges se'n van a fer de camarers, ja no hi ha cuidores, s'abandona el camp, s'abandonen les possessions, arriben al fons d'inversió i ho compren a preu de ganga. Però entre una cosa i l'altra passen 20-30 anys. Pots tenir aquesta violència, aquesta expulsió, aquest desnonament físic, perquè hi ha hagut un període entre l'abandonament de les possessions i l'arribada dels inversors, que construiran produiran el nou espai. En aquest sentit dèiem la producció de l'espai, com deien els clàssics. Jo ho vaig analitzar en el cas de Banyabufar, la dada en què estaven entrant els diferents inversors que estaven comprant les finques de Banyabufar, i això ho podríem fer arreu, fins i tot a Planici, cases públiques. Que és pública, però, perquè se va exercir el dret a tanteig i retracte per part del Ministeri de Medi Ambient, via llei de costes. Això és el que s'hagués pogut fer en totes si s'hagués fet parc natural. Aquí ho varen poder fer perquè la llei de costes preveu el tanteig i retracte i l'administració va dir per mateix preu ja en som. Per mateix preu blanc. Això és important, perquè el mateix preu negre no existeix. D'acord? Clar, i això era el que frenava més, dir tanteig i retracte, anul·la completament la possibilitat de doblers negre en les transaccions immobiliàries. Clar, la conseqüència d'això és aquest nou paisatge, aquestes noves oliveres, aquí les teniu, aquestes noves oliveres que construeixen aquest nou paisatge. Quines conseqüències té això? Fonamentalment un procés de privatització
que ha duit a multitud de conflictes i està duint a multitud de conflictes per l'excursionisme, una d'elles en el mateix Rafal de Planici, que va ser bastant polèmic i que se va resoldre a favor de SUS, però que està constantment saltant a tots els mitjans de comunicació, ara aquí, ara allà, ara aquí, aquest procés de privatització arran d'aquesta producció d'espai que venim descrivint. Resumint, i per acabar, diguem, aquí teniu dos elements dels quals hem estat parlant. El primer, com hem vist, van empejar de pagesos a amb missatges jornalers i cuidores, això és el primer gran canvi, i van construir la serra de Tramuntana oliverera, que Mut i tots els jocs posteriors han anat cartografiant i els poetes han anat cantant, i aquí teniu, diguem, el pas d'aquests amos, missatges, jornalers i cuidores cap a jardiners, camarers o quelis. Aquí els poetes encara no van cantat, encara falta temps perquè comencin a cantar, però és un nou espai que ja s'ha construït. Que a partir d'aquest se'n poden construir altres, que com sempre poden ser millors o poden ser pitjors. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bueno, gràcies a tots per haver vingut. En Nofre m'ha fet una, jo diria, que magnífica xerrada, i allò que som un apassionat dels mapes, el mapa amb una panera, una botella de vi i un d'això d'olives m'encanta. Vull dir, és segurament la sorpresa de les jornades, perquè m'esperava fer un mapa amb una botella de vi, unes olives i una panera plena de pa moreno, no? Bé, jo crec que hem tingut unes jornades molt variades, jo crec que totes a mi personalment m'han encantat, totes, des de la primera amb una passió total per les estrelles i el cel nocturn, que pràcticament feia ganes de sortir en el jardí a mirar el cel i el que veiem, fins a aquesta darrera, com sempre, Nofre, sorprenent, amb una visió diferent i realment enganxadora de lo que és el territori. I hem provat un nou sistema amb això, amb la transmissió online, que la xerrada d'ahir ja havia més de 400 visites avui, la d'avui estarà penjada, després crec que també la penjarem per separat les 6, perquè cadascú pugui arribar a la gent que realment estigui interessat o interessada, ja siguin alumnes, ja siguin col·lectius concrets, és a dir, les 6 xerrades estaran separades. I una vegada més, a vosaltres que esteu aquí i que heu fet l'esforç de venir, com és que estan a casa seva tranquil·lament amb una copa i mirant la tele, la xerrada per la tele, com tenc alguna amiga o algun amic que ho està fent, i que estan molt més còmodes, però que no tenen aquest contacte social que nosaltres tampoc tenim, perquè estem aquí tots aïllats un de l'altre. Convidar-vos per l'any que ve, seran unes jornades probablement lligades al 10è aniversari de la declaració de la Serra com a Patrimoni de la Humanitat, aquesta darrera condecoració que li han posat a la Serra, i ja vos anirem informant. I res, moltes gràcies per haver vingut, espero que tant vosaltres com la gent que ha estat a casa, jo crec que heu disfrutat, perquè sobretot crec que no s'ha anat ningú, vull dir que és una bona senyal de que a vegades passa això, que quan se va fent tard la gent comença a partir i tal. Avui som pocs perquè tenim les cadires separades com marca la normativa, però crec que tots hem gaudit de 6 ponents realment excepcional. Jo coneixia la majoria, o a tots, per dir-ho, crec que a tots, i estava convençut de que les 6 visions tan diferents i tan no sé quin qualificatiu utilitzar, tan diferents i tan complementàries, diria jo, sobre una serra absolutament diversa, que des de per dir alguna cosa, des de la passió de les estrelles vistes des del refugi de Benifaldó, aquesta idea de que en un pla amb herba està ple d'espècies que jo ni havia imaginat que ja podia haver res més que herba,
o a Jussell potser ho coneixia més i per tant m'ha sorprès menys, però m'imagino que cadascú de vosaltres haureu quedat sorpresos per diferents aspectes d'aquestes jornades. Esperem que aquest darrer monocultiu de la serra, que és el turisme, jo diria, agressiu i privatitzador de tancar camins, de tancar passos, de tancar finques, no pugui acabar amb ella des del Departament i des del Consell, intentant, com a mínim, que els camins se mantinguin. Segurament haurien de fer molt més esforç per lluitar contra les cabres, que ha estat un tema que ha sortit a dos de les ponències, la de botànica i l'altra, i que jo com a representant del Consell faig un mea culpa perquè en bona part és culpa del Consell i no ho hem d'amagar i les coses com són i s'han de dir i bueno, no me vull enrotllar més, gràcies a tots i fins l'any que ve que esperem que puguem tenir tot això ple de cadires i molta més gent. Supos que ja lo de transmetre-lo en directe haurà quedat per sempre i això és una cosa que haurem après d'aquests mesos i fins l'any que ve i gràcies a tots.